Des d'Esquerra Unida et convidem a que participes en el canvi. Un canvi de polítics que és necessari per a desallotjar la corrupció de les institucions valencianes i un canvi de polítiques que és imprescindible per a generar ocupació estable, de qualitat i amb drets, per a protegir a les persones que estan patint la crisi, per a defensar els nostres serveis públics. Nosaltres tenim trajectòria, tenim un bagatge de treball durant aquesta legislatura, denunciant la corrupció i fent propostes per la transparència, els nostres drets democràtics i socials. Pensem que és el moment del canvi per un canvi de veres, un canvi d'esquerres per a garantir el futur del País Valencià.